quan d'alguna forma ens plantejàvem què havíem de fer en aquest 8è aniversari, vam veure que una de les coses que havíem fet durant tots aquests anys era promocionar la cultura. Col·laborem amb el Festival Temporada Alta, amb el Teatre de Salt, ho hem fet amb el Dansa Salt, amb el Black Music Festival, amb diferents esdeveniments que hi ha hagut a la comarca del Gironès i a la província de Girona en general. Però també érem molt conscients de que estàvem vivint un moment econòmic i social diferent. I per tant havíem de fer quelcom diferent. Havíem de fer un pas endavant. I aquest pas endavant, d'alguna forma, va ser quan vam veure que teníem l'oportunitat de promocionar la cultura des de dins. Promocionar la cultura des de dins, obrint l'espai gironès a aquesta manifestació cultural, aquesta primera edició d'aquest festival d'arts en viu de l'espai gironès, que durant 5 setmanes i mitja pràcticament tindrem 32 funcions de teatre, de música, de dansa, per demostrar també que el comerç i la cultura no només no van renyits, sinó que van de la mà. Vaig mirar la programació i vaig dir, en un espai així és una programació que està molt ben triada. Però a més passa una altra cosa, que mirant tu fredament quedes una mica impressionat. Aquí durant un mes hi passaran 24 companyies i s'hi faran 30 i escaig espectacles. No hi ha cap ajuntament de Catalunya ni de l'Estat espanyol que en un mes programi 30 companyies o 30 espectacles. Jo primer de tot vull dir que em fa molta il·lusió poder presentar-vos el que és Espai d'Art, perquè és un projecte que des del seu principi hi vaig confiar molt, m'agrada molt i em fa especial il·lusió. Des d'Espai Gironès sempre hem confiat molt en l'aliança entre el comerç i la cultura i, com bé ha dit en Pau, portem anys apostant-hi i creient en aquest vincle. Tractant-se d'un projecte d'aquesta magnitud, hem considerat oportú anar de la mà, no ho hem fet sols, sinó que hem anat de la mà de Nocturns Produccions, una productora teatral que té molta experiència i la qual no ha dubtat gens a l'hora de produir un festival d'arts en viu dins d'un centre comercial. Val a dir que tot això no hauria estat possible sense tots els col·laboradors que des del primer dia han cregut en aquest projecte. Entre aquests col·laboradors tenim a Miquel Tejada al piano, que és el compositor d'excepció de la banda sonora del nostre festival. Des d'aquí vull agrair-te la gran col·laboració que has fet. Moltes gràcies, Miquel. I bé, i tot plegat, això es tradueix en Espai d'Art, el primer festival d'arts en viu creat que acollirà un centre comercial amb un format totalment inèdit i, com ha dit en Pau, sent pioners a tot Catalunya. Espai d'Art comença el proper dilluns 6 de maig i acabarà el dissabte 8 de juny. Acollirà 32 espectacles repartits en 30 dies diferents i per tots els públics i de forma totalment gratuïta. Aquests espectacles seran molt diversos, aniran des de dansa, teatre, titelles, concerts, música en viu. A més, hi ha 24 companyies que formen Espai d'Art. Les 24 companyies provenen del territori català. En tenim 9 que provenen de la província de Girona, 8 de Barcelona, 4 de Sabadell, 2 de Manresa i 1 de Sant Cugat. I a més tenim la gran sort d'acollir la presentació de 8 estrenes, la qual cosa ens fa especial il·lusió. Si hem de destacar alguns dels espectacles que oferirà Espai d'Art, destacaríem per exemple Cuentos Cruentos, que actualment encara es pot veure al Teatre Gaudí de Barcelona. Llavors també destacaríem la companyia Blue Mango, que fa teatre en anglès i amb representants anglesos nadius. També tindrem l'actuació de Beat Boys, que ens farà un tribut als Beatles, la Bleda, que és una pallassa de gran reconeixement a tot Catalunya, i també tindrem l'actuació de dansa Rocky and the Girls, per la qual desmuntarem l'escenari en el que ens trobem ara mateix per crear un espai a tres bandes on tindrem un ballarí molt peculiar, que és un gos. Bé, esperem que entre tots Espai d'Art es converteixi en un referent en el sector, en tots els sentits. I bé, val a dir que un centre comercial és un gran aparador de públic i per això hem cregut oportú crear una pàgina web, www.espaidart.net, i les seves respectives xarxes socials. Tenim perfil de Facebook i de Twitter d'Espai d'Art,
i alhora ens encarregarem de crear un enllaç entre el públic i totes les companyies per tal de fer-ne el màxim de difusió possible. Soc representant de Teatro Calànime. El nostre espectacle es diu Cuentos Cruentos i expliquem contes per adults. En aquest cas adaptat també és un teatre familiar que vindrem actuant aquí a l'espai i som tres actors cantants i un quartet de corda que han composat la música expressament per aquest espectacle. I bé, és una oportunitat més, també, bueno, contenta de venir a les meves terres de Girona a fer el Cuentos Cruentos i de més en un espai que no estem habituats. Tocar aquí en un centre comercial, que és una cosa que no estàs habituat a fer, doncs també serà una experiència i una altra manera d'arribar a la gent. Vinc per Tu Blues, que és un duet acústic, que fem versions de jazz i de blues, i ens fa gràcia fer-ho en un centre comercial perquè tampoc és molt habitual poder fer música. Som Alma i la Mar de Contes, companyia de marionetes, titelles, i bueno, hem creat un nou espectacle per aquest nou espai que ha guanyat Girona i bueno, intentarem aquí fer riure molts nanos de 3 a 99 anys. L'espectacle és contes empaperats i personatges esbojarrats. I en aquest espectacle s'expliquen dos contes. Cada un és independent de l'altre, cada un té la seva història, però tots dos contes estan units per l'element paper que pren protagonisme en cada un d'ells. El primer conte s'expliquen personatges fets de papiroflèxia i són titelles de taula. I el segon conte són titelles de guà, i l'element paper és el diari, els diferents usos que podem fer, no?, en un paper de diari. I res, són dues històries divertides, tendres, amb missatge, fan xules. Bé, ja que avui dia la gent no va al teatre, doncs nosaltres anirem als centres comercials. Nosaltres sense públic no sabem viure, no podem viure sense públic.